Ja trucarem, digui? Dafne, no. No és el que sembla. No us talleu. Si jo només venia a recollir aquesta pell de plàtan, no sigui que algú es faci mal. Clar. Quina merda de dia. Unes anxovetes per anar picant no estarien gens malament. O uns pimientos del piquillo. Però si això no ha tingut gràcia. Hola. Avui estic super-in. Voldràs dir super-imbècil. Això ha estat innecessari. Però, esclar, tu ets tan inoportuna. Això s'està posant interessant. Per què riu tothom avui? Aquest matí m'he despertat i el meu petit canari ja no piulava. M'he temut el pitjor, no? El seu petit cos estava inert sobre la gàbia i jo no he pogut fer res. L'he agafat i l'he llançat a les escombraries perquè tenia un càsting de merda i no he tingut temps de donar-li un enterrament digne al meu pobre Titi. Bueno, prou, però què està passant? Què són aquestes rialles? Prou! Ai, Joan, no et posis així. Només ho feia per ambientar una mica. Joan, tinc una intuïció avui amb tot. Que pari això! Prou! Que pari! Para això! És que no sé com es para. És que se'm contagia! Això de les rialles enllaunades són com una bomba! Bé, doncs, us intentaré explicar quelcom graciós. Bueno, jo normalment vaig amb sabatilles, d'estar per casa. Unes sabatilles en forma de porquet volador. De porquet volador. I aquest matí se m'ha mort el canari. Merda, això no fa gràcia. He sortit al carrer amb les sabatilles del porquet volador. He sortit al carrer amb les sabatilles del porquet volador. I he començat a veure que la gent em mirava i dic... Què miren? Sí, i he vist que anava amb les sabatilles de... Merda, on són ara les maleïdes rialles?